Bé, benvinguts a la tertúlia del Debat Nacional. Aquesta és una tertúlia que fa 3 anys i mig portem la Carmen Atzerías i jo. I habitualment ho fem en una altra sala, que és la de Pompeu Fabra, però avui, donat el convidat que teníem a la tertúlia, doncs l'Ateneu va creure oportú canviar l'ubicació i venir aquí a la sala d'actes. De totes maneres, continua sent una tertúlia, o sigui, no és una conferència, sinó és una tertúlia. I aleshores, com funcionem? Doncs el convidat que sempre portem a les tertúlies fa una introducció al tema per després donar la veu a la gent, no? Que pot fer preguntes i intervencions. I ho farem així. Ell entrarà a parlar del tema una estoneta i després passarem els micròfons per la sala, qui vulgui preguntar o intervendre. Més o menys cap a 9:15 direm d'una mica d'acabar les preguntes i les intervencions i acabarem aquí cap a 9:15, més o menys. Us passo a la Carmen Atzerías, que farà la presentació. Hola, bona tarda. Per fi tenim pregunta i data. Aleshores, però ens trobem de que hi ha moltíssima gent de que ens diu que això del referèndum no estarà bé perquè no serà pactat amb l'estat espanyol. Aleshores jo em pregunto, realment un dret bàsic pot ser qüestionable per algú? Perquè no sé, el dret a la vaga no ho van preguntar, no, a la patronal? Aleshores aquesta queda la meva pregunta així penjant. A nosaltres tenim el senyor Lluís Llach, que ens parlarà de la república, de la futura república catalana, del procés que estem portant, de l'1 d'octubre, el que pot passar, del dia després, de les eleccions constituents que tindrem a Catalunya. I bé, jo us deixaré amb ell, perquè realment és ell el que en un temps realment es va fer aixecar a tots en els concerts cridant llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. I espero que portin aquest país, el petit país, a la llibertat. Passo a Lluís Llach. Hola, bona nit. Gràcies per venir i imaginar que us puc dir alguna cosa interessant. M'has fet un llistat de preguntes que no sé si... Hi ha a la sala gent que en sap molt més que jo i segurament podria contestar millor que jo. Escolteu, jo us explicaré una mica com vaig entrar en aquesta trifulca i a partir d'aquí a mi el que més m'agradaria és que vosaltres em preguntéssiu qualsevol inquietud, qualsevol dubte que n'hi deu haver, qualsevol esperança també, i que interactuéssim perquè em sembla que és el més interessant. Jo no tinc un discurs elaborat, així que us puc explicar que vaig, alguns de vosaltres ho sap, vaig deixar de cantar en l'any 2007 i aviat me vaig, volia aprendre a viure d'una altra manera, deixar de ser persona pública, o sigui que el projecte és un fracàs absolut, però tanmateix vaig intentar manar una altra manera de vivència perquè potser estava cansat de fer el mateix tipus de vida des que tenia 18 anys i pensava que arribar a la vellesa era el moment d'aprendre moltes més coses, de mirar-se a un mateix i al que em rodejava, requestionant també moltes altres coses, i vaig deixar de cantar. Us explico una mica així pel gros. Per dur una maleta al Senegal vaig acabar fent una fundació, que encara no sé com va anar, però vaig anar a viure al Senegal casualment, 6 o 7 mesos a l'any, i allà vaig escriure algun llibre, sota dos cocoteros, i en l'any 2015 ja vaig veure que les coses es complicaven i que els cocoteros començarien a ser una visió idíl·lica de coses passades. Vaig fer la maleta grossa, vaig venir cap aquí, me varen proposar d'anar a Junts pel Sí
em va semblar en aquells moments, i ho penso ara, que Junts pel Sí era una molt bona idea, perquè consistia en que partits i persones renunciessin a part de les seves ideologies per intentar fer un camí dificultós cap a la independència. Vaig demanar, tot això ho dic només per escalfar motors, després, però vaig demanar d'anar al final de Barcelona. Pep Guardiola em va fotre el lloc, em va fotre una batada al cul, els adona molt bé, i vaig sortir repetit cap a casa meva, que era Girona. Volia anar al final no va ser, sinó que vaig encapçalar la candidatura, i va ser per mi una experiència meravellosa, que va coincidir que molts polítics deien que també va ser una campanya electoral meravellosa, perquè a les places de les pobles, de les viles, de les ciutats, ens rebien amb els ulls il·lusionats. I això fins i tot els polítics de més experiència deien que no els havia passat quasi mai amb aquesta intensitat. Ho dic perquè això pugui servir potser per després. Estàvem tan animats que vam imaginar que podíem tenir Junts pel Sí la majoria absoluta. Val a dir que tots els estudis demoscòpics que es feien en aquell moment deien que si la participació estava entre un 65 i un 71, podien guanyar majoria absoluta. Però que a partir del 72 això es complicava, i que a partir del 75 l'independentisme perdia. Això és el que deien els estudis demoscòpics. Per això nosaltres vam estar molt contents, perquè amb el 77% i pico, no sé quin pico, tanmateix vam sortir majoria absoluta independentista, i a més vàrem assassinar un personatge odiós que es diu la majoria silenciosa. Amb aquelles eleccions la majoria silenciosa ha tingut de callar per molt de temps. Després vàrem entrar al Parlament, per mi va ser tota una experiència. Gemma, bueno, aquí hi ha la Gemma Calvet, que som amics de fa no sé quants anys. Vaig pensar al cap de pocs dies de ser-hi que el tempo polític i el tempo social no té res a veure, que el tempo social va a una velocitat que el temps polític no pot seguir. El Parlament és molt garantista, és vetust, està organitzat d'una manera que jo crec que correspon molt a la seva funció, però tinc l'esperança que amb el temps se pugui agilitzar perquè a poc aquests dos tempos s'acostin una mica. La societat va votar i espera que l'endemà canviï les coses. Tu entres en el Parlament amb un mandat democràtic i per exercir-lo necessites mesos, anys, etc. etc. Vam començar amb una discussió de 2 mesos i mig amb la CUP, que amb nosaltres conformava la majoria absoluta. Jo formava part dels 12 membres de Junts pel Sí, ho vàrem viure tempestuosament, amb quantitats excessives de tranquimicins, però bé. Al final, la intel·ligència política i la generositat, suposo, del president Mas va fer que el que anava de tercer la meva candidatura i que em feia de xofer, ho dic com un privilegi, durant moltes el nomenessin president. O sigui que Power Girona per primera vegada. Dir-vos que aquest Power Girona el ressento com molt propi, i que la meva pretensió és que nosaltres ens fem independents i després ja us anirem annexionant els que aneu més a poc, perquè Girona ho tenim molt clar, si dit de passada. Bé, aquest contacte amb el Puigdemont, amb el president Puigdemont, puc explicar dues anècdotes. M'agrada explicar-les perquè una mica és el tarannà que després jo crec que ha sigut percebut per la societat, no? No ens coneixíem pràcticament, ell segurament tenia més referències, jo sabia que era un alcalde prou estimat a Girona, i quan vàrem intentar explicar-nos per què estàvem allà en aquella candidatura, perquè anàvem junts ell i jo, que no teníem res a veure, que jo no havia votat mai el seu
opció política, etcètera, etcètera, doncs ell només em va dir una cosa, diu, és que jo vaig entrar a la política perquè era independentista. I va fer punt i a part. I vaig pensar que potser en una altra ocasió m'hagués agradat que el punt i a part fos suspensius, però que per aquesta candidatura estava molt bé. Que era el que necessitàvem, gent determinada, ferma i decidida a portar el mandat democràtic si l'aconseguíem. Una altra petita anècdota és que molt abans que ho digués públicament, en un viatge que em sembla que tornàvem, jo diria que de Banyoles havíem intentat, l'adrenalina havia pujat molt perquè estàvem intentant passar molta força, tornàvem cansats i em va dir quan acabi aquesta legislatura a l'Ajuntament, deixaré la política i no m'hi veuran mai més. I em dedicaré a fer el que de veritat m'agrada, que és la comunicació, pobret. Doncs aquest, per què ho dic? Perquè si amb la majoria absoluta entre la CUP i Junts pel Sí vàrem assolir una fita històrica en la història moderna de Catalunya, que és tenir un Parlament independentista, la Generalitat de cop i volta es conformava també amb un nucli dur molt independentista. No és una crítica a l'anterior president, Déu me'n guarda això, al revés, s'ha d'agrair que hagi fet totes les adaptacions, el desig i la voluntat de la gent. Però jo penso que el fet de que hi hagi un president molt determinat a la Generalitat és molt important, perquè la Generalitat és una mica monàrquica entre nosaltres i no ho diguem a ningú. La va refundar el Tarradella, ja sabia el caràcter que tenia i el mèrit que tenia, però també val a dir que després, als 23 anys de pujolisme, d'alguna manera la Generalitat de Catalunya, la presidència, va molt fàcilment de dalt a baix, però és molt difícil d'anar de baix a dalt. I el tarannà, jo diria, modern, una mica republicà d'aquest president, ha sigut important en moments molt precisos i importantíssims d'aquesta legislatura que hem passat. Moments que només ell, i per aquest tarannà, ha salvat situacions dificilíssimes. L'altra cosa important, em sembla, en aquesta legislatura, és de que és un president que no escalfa poltrona. No té, i ho dic quasi lamentablement, perquè penso que és una persona molt vàlida per un futur polític de Catalunya i el servei del seu partit. Però és una persona que la seva opció és una i única. I per tant això vol dir que la determinació de la Generalitat amb un president així i un vicepresident que si no fa la independència no sap què fer, doncs és definitiva. I bé, què rius? Però si és veritat, ho saps que és veritat. No? Per tant, això què vol dir? Que malgrat tots els inconvenients, malgrat els desajustos que hi ha hagut pel camí, realment jo diria que a poc i d'una manera tossuda hem anat assolint totes les fites que havíem volgut assolir, amb un canvi molt radical que si després en podem parlar, que és que en un moment determinat varen tenir la necessitat molta gent d'enquivir un element que no estava previst en el programa electoral de Junts pel Sí, que és el referèndum. No? Per tant, jo us diria que suposo que ara ja ho sap tothom, que hem començat, que ja hi som de ple, que estem en el moment més cabdal de la nostra història actual, i el que us voldria dir és que falta un tercer element, que és el que genera tot, i ara ve el moment de les pilotetes, que sou vosaltres. Tota la gent que estem en aquesta legislatura, això us ho dic amb franquesa perquè ja porto un any i mig entre aquella casa una mica claustrofòbica i plena d'àcars. Si hi ha alguna cosa que tots són conscients és de que són delegats vostres, els independentistes, els diputats, d'una manera molt especial i amb un mandat democràtic molt específic.
Us ho dic perquè a vegades quan vaig a parlar amb la gent, al final em diuen anem darrere vostre, eh? No ens falleu. I jo me'ls miro molt sincerament i dic perdona, fa molts anys que aneu davant. Som nosaltres que ens hem adaptat a vosaltres. Tot això va començar al carrer, nosaltres sí que ho sabem cert, ens vàrem mirar en l'any 2010, després de la sentència del tribunal, 1 milió de persones, i ens vàrem dir, érem tants, som tants, i a partir d'aquí aquesta societat que té uns paràmetres increïbles de funcionament social, s'organitza, crea entitats, busca d'altres que ja estan formades, i ens trobem en el 2012, el 2013, el 2014, fent unes demostracions de creativitat democràtica, que jo crec que és el que fem. No fem manifestacions, traieu-vos-ho del cap. Fem creativitat democràtica per enfrontar-nos a un estat que no ens vol donar opció política de què parlar. Fem el 9N, etcètera, etcètera, etcètera. Per dir-vos què? Que realment el vostre protagonisme ha sigut decisiu. Fins ara el vostre protagonisme ha sigut moderat. Jo el que us vinc a avisar és que segurament en aquest futur que arriba el vostre protagonisme haurà de ser determinant. Jo crec que cadascú en aquesta societat s'ha muntat un engranatge civil que funciona i més o menys tenim cadascú el sentiment de que fem un rol. El Parlament farà el seu rol, no en dubteu, queda feina delicada, però ja no en queda tanta. És evident que el govern farà el seu rol, jo crec que d'això ja no hi ha dubte. I la societat, vosaltres, els que vau iniciar tot això, heu de fer el vostre rol. És un rol que encara no està determinat si no fos per el funcionament de l'Estat espanyol. I el que hauríem de parlar, parlarem del que vulgueu, eh? Si voleu parlem de cançons, parlem de cançons. Però el que hauríem de parlar avui segurament és el repartiment d'aquests rols, la significació de cada rol i quin paper hem de jugar cadascú en els 4, 5, 6, 7 mesos d'història que ens pertoca engegar. Normalment quan vaig a predicar per les pobleses, normalment és per l'Assemblea Nacional, dic que el primer que faci una pregunta se'l premiarà amb una beguda no sucrada i no alcohòlica, perquè el reglament amb això són molt estrictes, perquè la primera pregunta és molt difícil, sempre costa, però jo suposo que aquí l'Ateneu no costarà gens. Així que si voleu preguntar, voleu que iniciem la conversa, l'iniciem quan vulgueu. Escolta, quin serà el nostre paper? El de la societat civil. Quin serà el nostre paper? Que tu deies de que... Sí, home, que ho preguntéssim. Jo crec que estem en un joc de mòbils, no? I un mòbil molt important en tot aquest joc d'equilibris o desequilibris és l'Estat. Aleshores jo crec que el paper de la societat haurà de ser, dependrà una mica de quines respostes l'Estat doni al nostre capteniment d'anar cap a la independència a través d'un referèndum. Per tant, jo diria, primera obligació, mobilitzar-se, irradiar i votar. És la feina que tenim fins a l'1 d'octubre. Això ho farem. Home, ja ho esteu fent, eh? Ho esteu fent molt. Irradiar també, perquè jo crec que hem de convèncer encara gent i després anar a votar i preparar-se, però si l'Estat reacciona d'una certa manera, doncs les entitats, la societat haurà d'ajudar. Nosaltres farem la nostra feina i assumim els riscos d'aquesta feina. Això també m'agradaria dir-ho que no en dubteu, eh? No, com podeu imaginar, no tenim cap ganes d'heroïcitats excessives, però sí que dins de tant el Parlament com en el Govern, quan xerrem entre nosaltres, assumim amb entusiasme les conseqüències del que pugui venir. O sigui que nosaltres farem el nostre paper quan tanqui fer. Però potser
el nostre paper en algun moment se'l vulgui estroncar i aleshores s'haurà de substituir per la força motriu que ha generat tot això i que és la gran raó democràtica d'aquesta existència, si no. Per tant, jo diria que en aquests moments no hi ha una fórmula, perquè senzillament l'equació hi ha variables molt importants, una, la més important és la variable estat. Però jo ja no me queden gaires nocions. Jo estic segura que la societat civil respondrà. Bé, perquè estem en un moment històric importantíssim. Deu ser independentista tu, no? Però vaja, no t'ho preguntaré així públicament. Perquè... Hi ha algú que vulgui... Una... Jordina. Allà aixeca la mà, sí, ja està, ja està. Podeu encendre totes les llums, que veig que n'heu encès la meitat. No van? Ah, vale, fa calor. No, perquè per nosaltres és bàsic veure-us. Sí, sí, per favor. Ja, ja... És que hem estat assajant abans. I ara seria... Bé, bona tarda. Si m'ho permets et tutejaré, Lluís, perquè et coneixem de tants anys. Jo, en la línia del que estàvem parlant, que tu ens demanaves el nostre protagonisme com a ciutadania, m'agradaria que t'estenguessis amb un concepte que tu coneixes molt bé, que és el de tossuts, tossudament. Suposo que m'entens, perquè crec que aquest serà un camí que segurament durarà una mica més de l'1 d'octubre i ens demanarà aquesta tossuderia. Gràcies. No, jo diria que la mobilització que va començar fa 6 anys, la mobilització que han de venir, que s'alviren, el que està clar és que hi ha un concepte que abans no calia, que és la persistència. O sigui, a partir d'ara, les accions de la societat han d'estar preparades per la persistència, perquè segurament, però tot això ja estem especulant, estem en la bola de vidre, segurament és un dels factors en què l'Estat jugarà, no? És cansar-nos, dividir-nos, desmotivar-nos, etc, etc. Per tant, l'entramat social que tingui protagonisme ha de ser persistent. De totes maneres, fixa que aquesta societat és, potser per això l'estimem, com quelcom de particular, no? Sempre s'ha pogut crear mecanismes de defensa, ha sigut molt creativa. Ara posaré un cas molt diferent, no? A vegades es parlava dels 16 jutges com un miracle, etc, no? Aquella gent que de cop i volta no. De cop i volta aquesta societat va entendre que podia utilitzar allò i van sortir cantants com bolets. Com bolets. Eren 20, 30, 40, no 16, jo era el 16, però hi havia un fotiment més. No? Per què? Perquè aquesta societat necessitava això i com que som un país viu, les va crear. Jo diria que en les circumstàncies que estem actualment hem fet el mateix d'una altra manera i molt diferent. No? Però nosaltres ens trobem en el 2010, però és que en el 2012 ja s'havia creat, si no m'equivoco, l'ANC. No? I Òmnium agafa, em sembla que sota l'embranzida, podria dir jo, de la Muriel, potser d'una manera molt particular, agafa un protagonisme magnífic. No? I de cop i volta ens trobem aquest entramat d'entitats que sap crear aquest país per buscar espais en qualsevol aspecte, també ho ha fet a nivell polític. No? I per tant, jo crec que amb les organitzacions socials que tenim, que a més estan molt amatents i que estudien tot això i que s'estan preparant per tot això, la persistència, la preparació del que es podrà fer, jo crec que està bastant clara. O sigui, que en algun moment se'ns pot convocar, però se'ns convocarà des d'una seriositat ja demostrada en aquests anys,
d'entitats que saben fer-ho, que saben funcionar, que saben com organitzar-ho, que potser, perquè jo no sé res, ja fa mesos que s'ho estan preparant i coses així. No? Però jo diria que el més definitiu serà la persistència, no serà anar un 11 de setembre a mirar si la bandereta ha quedat recta o no, sinó allò de dir, ara va de debò, què necessitem? Que no vol dir que però ara ja estem teoritzant, eh? Potser no voldrà dir que sigui massiu, perquè vés a saber. Però sempre tornaria a dir el mateix. En aquesta equació hi ha una variable que la desconeixem encara que la pressentim, que és l'estat. I la dimensió d'aquesta variable serà la que haurà de definir la nostra actuació des d'un punt de vista institucional, o sigui parlamentari, de govern i de carrer. I per tant no et sé dir més que això. Sí, aquí doneu-les vosaltres perquè si no després hi ha un senyor allà baix. Hola, bona tarda. Jo no sé, no és que hi entengui massa, però una cosa que em preocupa molt i crec que serà bàsica és la part econòmica. Ens estan atacant per tot arreu, amb falta d'infraestructures, amb falta d'inversió en infraestructures, però és que ara han posat en marxa un altre sistema, que és el de les multes, a l'ANC, la multa a l'Òmnium, multes ja personalitzades ara amb l'expresident Mas, amb la Rigau. Llavors, això em preocupa molt, no a títol particular, sinó a títol general. Què et sembla, com es podria contrarrestar aquests atacs a l'economia de Catalunya? Perquè l'economia és bàsica pel procés. Aviam, jo faria la distinció entre el que és el càstig econòmic com instrument de por als diputats, als responsables polítics, etc., que accepten responsabilitats. Avui mateix la Meritxell Borràs i el secretari general, que és important assenyalar-ho, s'ha acceptat la seva imputació, per tant van etc. I l'altra és l'economia de país, que és una altra cosa. Aviam, els que estem en aquesta història, parlant del primer sector, ho sabem que tot això pot arribar i ho tenim molt assumit. I jo diria que potser una de les coses que ha de donar confiança a la gent de que això va de debò i de que s'ha preparat i que s'està treballant molt i que s'està és precisament l'assumpció d'aquest risc com quelcom que tots tenim totalment dins la possibilitat del nostre horitzó. Te podria dir només que espero que les carmanyoles siguin d'alta qualitat, etc. Bé, després hi ha l'altra qüestió, que és l'economia del país. Aquí juguem amb molts factors, perquè és veritat que l'Estat ens vol escanyar, però al mateix temps, si l'Estat ens vol escanyar més del que ja ens escanya, potser no serà el Junqueras amb la seva grandiositat biològica qui ha d'anar a parlar, serà el Draghi. Perquè hi ha una cosa que nosaltres, com fem aquest... Hi ha una mena d'exercici de catalanisme que és l'autofuguetejament, no sé si ho dic bé, que jo sempre explico que és com el Barça, que guanya la Copa, la Champions, la Lliga i anem al camp, ai, aviam què passa avui. En política i en economia fem exactament el mateix. Aleshores, què passa? Home, el Montoro que ens intenta escanyar només se li ha d'escoltar la veu de sàdic i redent que té, no? D'acord, ens vol escanyar, però ell sap que no pot escanyar-nos més d'un cert punt, que és on estem ara, perquè és Europa qui li exigeix que no ens escanyi. Nosaltres som el quart pol de força econòmica d'Europa, es diu, de l'Europa actual, que és el Rin, el Milanesat, Moscú, que és un misteri, i nosaltres. Però és que nosaltres, a més, som el pol de desenvolupament del sud. Per tant, som un bé escàs. Per tant, les cancilleries econòmiques d'Europa per nosaltres som una locomotora molt important. És evident que l'Estat està intentant-ho fer per tots. Està intentant-ho fer, jo diria que ell té una xifra pel seu funcionament que necessita. Queda molt barroer, però com que sóc un diputat transitori que no busco futur, ho diré, ells necessiten els més o menys entre 14 i 16 mil milions a l'any.
Com ho fan? Ho fan a vegades d'una manera més barroera i a vegades ho fan d'una manera que ens enganyen, com per exemple no executant els pressupostos que ens diuen que ens faran, que és l'última tècnica en els últims anys. O sigui, diuen que ens donen 100 sobre vies i trens i carreteres i aleshores n'executen 12 o 9. Tot l'altre els hi serveix per fer els seus magnífics estructures d'estat, radials, etc, etc, i no parlem de Lugo perquè pobrets tenen dret a tenir un AVE i ja està. Bé, tot això què vol dir? Que nosaltres som un caramelo econòmic per l'Estat, però també per Europa. I tot això són coses que nosaltres hem de jugar fortament. Ara jo potser m'arrisco, però parlo com Lluïset Bum Bum, jo no sé res. Però quan el vicepresident se'n va als Estats Units a treballar, per dir-ho d'una manera, el que va explicar o va constatar és aviam si el veuen com un caramelo econòmic. Perquè si les cancelleries i en els mercats internacionals econòmics som un, ens veiessin, miraculosament, com un mercat important, com un caramel econòmic, les possibilitats d'autofinançament en el moment en què nosaltres entrem en l'inici de la independència són molt més positius. I per tant, les nostres possibilitats d'autofinançar-nos, etcètera, etcètera, buscant els mercats, que això ja és una cosa que s'està parlant molt, són possibles. O sigui, vull dir amb tot això que tot serà molt difícil, però sobretot desconfiem de qui tenim a davant, però no perdem la confiança en nosaltres mateixos, per favor. No ho podem fer això, és que no ho podem fer entre altres coses perquè entrem en una mena de trampa que ens fem nosaltres mateixos. Per tant, escolta, serà molt dificultós, segur, com pots imaginar hi ha un fotimer de gent que hi pensa, segur, i que es fan reunions que es parlen d'això, segurament. Entens? A partir d'aquí, home, serà problemàtic, hi haurà un temps de dificultat, però hi ha moltes cartes a jugar i en aquestes cartes a jugar Catalunya té uns trumfos des d'un punt de vista econòmic molt importants, molt. Avui en dia, per exemple, hi ha molts economistes que diuen que l'Estat espanyol, tal com està organitzat, no parlem de si es reformés, però tal com està organitzat a nosaltres dins no pot pagar mai el seu deute. Això ho comença a dir ja tots els economistes. Els mateixos economistes saben que si nosaltres marxem una part del deute important es pot pagar. Bé, tot això són trumfos a l'hora de discutir, de posar. No? La senyora Merkel, doncs, que és una de les que segurament tindrà molta veu a dir, ella sap perfectament, però perfectament, que del 100% que té invertit a l'Estat espanyol, que és molt, 60 estan aquí, el 60. I per tant haurà de decidir si el 60% de les inversions se'n van per als espacios siderales i paga taxes o es posa més a to. I això passa amb una gran part dels països industrials que ens envolten. Sí, els trumfos econòmics que tenim són reals. Ara s'hauran de jugar molt bé. I amb una... Gràcies, maca, per venir. Adéu, que vagi bé. Per tant, seran moments difícils, però jo crec que tenim cartes molt bones a la mà. Ha passat una altra cosa, només per animar-vos, però no vull fer volar coloms. Fins la crisi econòmica hi havia dos economies en el sud d'Europa que eren dos misteris. Itàlia i nosaltres. Itàlia és normal perquè entre la màfia i el Vaticà és una mica... Nosaltres perquè ningú havia assolit entrar dintre els comptes. Només hem de recordar el que li va costar al Toni Castells poder esbrinar la balança fiscal que ens perjudicava. No? Bé, amb la crisi econòmica, amb aquest miracle que ha passat, que és que ens rescaten propagant nosaltres, que també és un...
Doncs ara totes les cancelleries saben, saben perfectament com va l'economia espanyola, en què s'inverteix. Saben que Espanya és xuscla i Catalunya li dona a Europa. I si no m'han enredat, que la persona com ho va dir no és per enredar-me, resulta que un catalanet i una catalaneta aporta a Europa més que un franceset i una franceseta. Tot això són. Europa ara saben que Girona... home, és que ja està bé, sempre la cua, doncs s'ha acabat. Que Girona inverteix més la Nestlé que l'estat espanyol en tot l'any. I que dels últims 5 anys de forces viàries, etcètera, etcètera, trens... la mitja d'execució del pressupost, que fins i tot quan era el Santi Vila el de, es queixava, o sigui que devia ser petit aquest 100%, d'aquest 100% n'inverteixen entre un 9 i un 13%. M'explico? En Germà Bel em jura, no sé si enfiar-me'n perquè té un nas així que, em jura que aquelles radials de Madrid, o sigui, Madrid és el 130%. Tot això abans s'estava en l'ignorància. Avui en dia la majoria de les cancelleries europees ho saben. I tot això, quan s'hagi discutit tot el que ens està passant i el que ens ha de venir, jo crec que seran trumfos importants que tindrem a la mà. No? I encara una darrera cosa, que ja sé que, que sabeu, i en aquesta casa més encara, no? Escolta, hi ha una mena d'escarni gloriós, que és que tot Europa sap des de fa un any i mig que volem independitzar-nos, que ho intentarem com sigui, etcètera, etcètera. S'ha anat als Estats Units a dir-ho, s'ha anat a Xina a dir-ho, s'ha anat a per tot a dir-ho. I de cop i volta, des de que diguem això, ens hem convertit en el centre d'atracció d'inversions estrangeres de Catalunya. Jo no sé què deu pensar el Montoro en tot això. Bueno, ells diuen que perquè tot el món sabe que no és possible, però sí, hi ha trumfos bons a jugar i jo crec que faríem bé de sense menys preuar mai el contrari, que és molt poderós, molt fort i molt determinat, però no caiguem en l'error de fotejar-nos a nosaltres. Tenim trumfos bons, utilitzem-nos, preparem-nos, etc, etc. I un molt important és l'econòmic, curiosament. Perdó, el rotllo, us fot un rotllo que no sé com... Hola. En primer de tot, gràcies, Lluís, pel teu compromís, sent qui ets i venen d'on vens. D'aquesta cara. Jo, sí, no, perquè no és fàcil el paper que, que has hagut de fer. A veure, jo volia parlar una mica del tema de l'octubre, l'1 d'octubre sí, però també una mica després. És a dir, jo penso que potser és important què fem, però també és important com ho fem, com hi arribem, de quina manera hi arribem. Perquè fins i tot l'altre dia un personatge com en Jordi Borja, que diguem-ne és el pare espiritual de molts Podemos i Comuns, deia bueno, és que encara que perdem, guanyem. Doncs encara que perdem, guanyem. Bé, hem de guanyar, primera fent-lo i segona per majoria. Però si al final no pogués ser, ni fent-lo ni per majoria, igualment hem de guanyar, hem de continuar guanyant, que no ens passi una altra vegada el que ens va passar, pensàvem que tindríem majoria absoluta, etc, etc. Per tant, l'important, i aquí és el teu paper, o un dels teus papers, és aquesta, anava a dir, pegament que pots fer entre Convergència, Esquerra, Comuns, Iniciativa, una mica aquest paper dels independents, d'eixamplar i de continuar més enllà del que és. A dir, si al final ho podem fer, fantàstic, però llavors començarem a negociar, encara que no li vulguin dir d'aquesta manera, però alguna cosa haurem de fer, no? Però si no, també haurem de negociar igualment. No sé si és així que ho veus o el lema que vull transmetre és aquest, més que el què, el com em preocupa a mi. Perdona, siguem sincers, m'estàs preguntant pels Comuns o no? També. Molt bé, escolta, jo crec que totes les perspectives ara canviaran, perquè
el fet d'haver fet el camí fins aquí i tenir ja data, preguntes, etc., vol dir que comença un compromís del govern, del Parlament, de mitjans de comunicació, etc. Començarà un debat obligat perquè hi ha un 80% que vol votar. Per tant, hi ha una feina a fer. Ara, jo me centraré una mica en el que em semblava que m'insinuaves, no? Deixa'm fer-te una afirmació. A mi em sembla que la vella formulació política que tenien molts militants de o estàs amb mi o contra mi no ens serveix, en perdó, per una punyetera merda en aquesta legislatura. O sigui, la confrontació de la vella política no ens serveix. Potser quan siguem independents, tornar-nos a barallar i anar a bufetades serà magnífic, etc. Però pel mandat democràtic que tenim ara, per l'intent d'arribar a la... no ens serveix per res. Per què ho dic? Perquè fixa't que nosaltres som republicans, Catalunya sí que es pot, que és parlamentària, Comuns, em sembla que ara es diu Catalunya en Comú, no? Que també ho són. I jo vull creure, a més m'ho crec, que són republicans sincers. I que això de fer una república dintre de la monarquia és una broma que fan per espantar-nos. Es diuen sobiranistes. I jo crec que ho són. Només que, com que jo estic en un altre cantó d'aquest cercle que hem de fer aquest camí, els hi matitzo que les sobiranies amb S sense la sobirania subjecte és difícil, però bé, parlem-ne. No? Jo crec que són gent que tenen molta cosa a portar, que tenen unes inquietuds socials que emanen del 15M, que és una resposta molt especial i molt concreta en l'estat espanyol. Per tant, a mi el que em sembla és que el que hem de fer és buscar totes les empaties possibles des d'aquests punts que semblen tan comuns, amb perdó de la paraula, no? És que són molt comuns. És que resulta que una gran majoria de la gent independentista avui en dia, que fa la majoria absoluta, estem per una societat millor, més social, som republicans, som... Caram! Quin és el problema? És que n'hi ha bastants de problemes. El primer és que ells estan en un moment de creació i per tant els enganxem a contrapeu de lo que seria la conjuminació de totes les forces que han de conformar aquesta nova opció política. No? Per tant, això és una mica delicat i ho hem d'entendre. Ells s'estan conformant i, a més, suposo que ja veieu que no és fàcil. No? A Catalunya sí que es pot, el grup parlamentari, jo crec que són 10 o 11, no sé quants són exactament, però hi deu haver-hi 4 o 5 opcions diferents. No? Per tant, en contres d'anar a buscar sang i dir oi que separadets que esteu, escolta, no, tu arregleu, feu, busqueu i després busquem confluències, empaties. Podem fer molt camí junts. En realitat hi ha hagut ja canvis molt radicals. Recordeu que fa només 3 mesos o 4 es parlava de o referèndum pactat o res. Avui en dia, entre altres coses, gràcies a algunes operacions polítiques que una gent no entenia, l'Albano Dante Fachín va dir l'altre dia que participaven del referèndum encara que l'entenien com una mobilització. Caram, vol dir que què? Que podem hi entra en el joc d'anar cap al referèndum encara que no se'l prengui massa seriosament. Benvinguts, som-hi. A més, no oblidem una cosa, que en les forces d'aquesta nova configuració política que s'està formant, Podem, que representa el senyor Albano Dante Fachín, és majoritari, la metropolitana, no Barcelona, la metropolitana, eh?
Per tant, quan ell diu això, però és que l'altre dia, que segons hi va haver la reunió entre el Puigdemont, el Junqueras i el senyor Domènech, i sé que hi havia una noia però que no estic molt geriàtric i no sóc capaç de retenir el nom, deien que no havia, bueno, que no havia canviat res, però tanmateix deien que jugarien. O sigui, avui en dia, si no ho he entès malament i no es canvia d'opinió, entenc que Catalunya en Comú ja ha dit que jugarà pel referèndum sense entendre'l ni vinculant ni res, és igual. Perquè vinculant el farà la gent quan vagi a votar. Però hem passat en menys de 2 o 3 mesos de, si no és pactat, res a res, fins a dir hi participarem encara que nosaltres no ho veiem vinculant. Falten 3 mesos. Falta també aquesta variable de l'equació que és l'estat espanyol. Falta també l'empenta de la gent al carrer, la campanya, etc. I això, sense esperar miracles, pot configurar una altra realitat respecte a l'1 d'octubre. Ara, en tot cas, passi el que passi, la nostra mentalitat, la de que estem fent el joc polític avui al Parlament i jo diria que també al carrer, el que hem de fer precisament és buscar aquestes empaties i que mirar de començar a fer camí, que ja l'estem fent, camí junts. Perquè si no arribem al final plegats, escolta'm, les conseqüències seran magnífiques ja, però és que igualment resulta que hi arribem plegats. O sigui que jo és en aquest aspecte que voldria dir a la gent que se sent militant i que venim d'una educació com jo, aquell no pensa com jo, a més a Catalunya això en tenim una mena d'especialitat, estem doctorats, ja som més de 20 pensant el mateix, ja hem de fer una sessió. Bé. Doncs això, en aquesta legislatura almenys, no ens serveix per res. No hi ha una actitud política més inútil que aquesta. I per tant, d'alguna manera, ens hauríem de les articulacions, alleugerir-les i tenir capacitat d'entendre l'altre. No sé si he contestat bé. Perdona, és que no sé parlar, fot unes voltes i uns rotllos que m'heu de perdonar. Sí, hola, bona tarda. Mira, jo tenia una pregunta que era l'econòmica. Sí, jo tenia una pregunta que era l'econòmica, però bueno, ja me l'han solucionada, però bueno, vull fer una mica per animar una mica el debat. No us heu plantejat fer el referèndum el 12 d'octubre, a veure què passaria? No ets el primer que hi penses, No ets el primer que hi penses, però al final es va decidir que... Atenció, que tu tens poca memòria, perquè l'1 d'octubre era el dia del caudillo, o sigui que no creguis. Ara, és veritat que fer un referèndum per separar-se de l'estat espanyol el dia de la raça seria una motivació... No sé si la Comissió de Venècia ho acceptaria. Hi ha algú que pregunta més? No, perquè em pregunten perquè vam... sí, per què? Primer, perquè és una opció del president i el president va dir l'1 d'octubre. Però més o menys perquè si tu... Jo estava... Escolta, en aquest país ens agrada molt xerrar quan en realitat si fas una mica de sentit comú, això que en diguem el seny, que ens en sentim propietaris i a vegades en les pràctiques anem una mica... Si tu agafaves el calendari... I tenia de ser al setembre, la Comissió de Venècia aconsella. Nosaltres seguim, a pesar de que l'Estat espanyol no demanarà mai que la Comissió de Venècia intervingui, evidentment, però seguim els seus postulats perquè a posteriori puguem dir que ho hem fet bé i perquè la gent que vingui aquí a vigilar el procés sàpi que ho estem fent bé. Bé, aleshores, espera que ara he perdut el fil.
Si tu agafes el calendari i treus l'11 de setembre, perquè no podia ser, i les dates properes, que per tant eren el 4 o el 18, aquestes estaven fora. L'altre, que era el 20 no sé què, era la Mercè. I per tant, el primer dia, diguem, entre cometes, perquè és un diumenge hàbil, era l'1. I l'única dubte era si per qüestions de materialització, etcètera, etcètera, l'1 o el 8. De totes maneres, val a dir que això és una prerrogativa del president i que suposo que fora dels cercles més íntims personals seus o de col·laboració política no ho sabia ningú. Però a mi m'encantava veure les discussions dels tertulians, que aquest nou ofici, que deien, com és que m'agafen el calendari, no? Perquè agafant el calendari o era l'1 o era el 8. Bueno, si no volies anar a votar a Barcelona, que precisament és una plaça, diguem, important, complicada, etc, etc, un dia de la festa de la Mercè, el que seria inaudit. És això. Hola, bona nit. Jo volia plantejar una consideració i després una pregunta. La primera consideració és que jo veig tres escenaris possibles. Fem el referèndum, guanyem i tirem endavant. Fem el referèndum, perdem i continua la submissió. I aleshores la meva pregunta és, si no es deixen fer el referèndum, aleshores com ho hem de funcionar, què hem de fer, vull dir? Escolta'm una cosa, t'ho dic molt sincerament, Nosaltres aquesta és la que no ens posem en qüestió. Perquè no ens volem donar aquesta possibilitat. M'explico? Si tu comences a especular, nosaltres hi anem determinats. Si l'Estat fa alguna cosa que ho impedeix, que ho faci. Serà la seva responsabilitat històrica, etc, etc. I evidentment, si fa quelcom semblant, nosaltres respondrem. Respondrem? No, això ni parlar-ne. Home, això ni parlar-ne. Però deixa'm dir-te una cosa, el protagonista segurament no serà ni el Parlament ni el Govern, Sereu, que ja us ho fareu, però per dir-ho d'alguna manera, ja us ho fareu, tot i que està molt estudiat. Però clar, nosaltres, escolta, el full de ruta és claríssim, si guanya el sí, es declara la independència i comença un temps d'uns mesos perquè el govern i el mateix Parlament que existeix ara implementi aquesta independència. Durant aquest període d'implementació hi haurà un procés constituent. Aquest procés constituent participatiu, perquè nosaltres creiem fermament que això ha sortit del carrer i ha de ser en les grans traces la gent del carrer que ha de dir quina república vol fer del segle XXI, això serà vinculant, ens ho comprenem com vinculant. I quan la implementació i aquest procés constituent acabi és quan es cridarà a eleccions constituents, perquè hi hagi un Parlament constituent que faci la Constitució catalana i s'acabi amb un referèndum que serà, diguem, la cirera final de tot el procés, no? Però independència estarà declarada. Si surt el no, escolta, dissolem immediatament, però immediatament el Parlament i que gestioni a través d'unes altres eleccions l'autonomisme a una altra gent. Què farem si doncs, no hi ha... Com? No, sí, doncs t'hauràs d'espavilar i t'hauràs de motivar tu sol, perquè jo ara no et diré res. Però, escolta'm, imaginem, no? Imaginem unes entitats socials que estan treballant en tot això. Tu no creus que estan estudiant alternatives? Jo, vaja, a mi em sorprendria molt que estudiessin alternatives, estratègies, tàctiques, etc, etc, etc. Per tant, jo a partir d'aquí no sé què més dir-te.
que no surti el periòdic demà al matí. O sigui que... No, però a més jo no sóc un element important de la política, jo sóc un florero i no sé res. O sigui que... Què més? Hola. On estàs, que m'agradaria veure? Ah, aquí, sí. Hola. A veure, tots estem molt il·lusionats amb l'independentisme. Això és com el nen que esperem la nit de Reis. Però tots hem fet la carta i l'hem demanat el que volem. Aquí jo crec que el més important, que és aquella cançó que dius Venim del Nord, tenim que buscar el nostre nord. Sabem ben bé quins seran els resultats quan arribem al nord? Sabem ben bé la diferència que tindrem ara i abans, perquè jo estic molt espantada i molt decebuda perquè, diuen els menorquins, perquè, saps per què? Perquè de moment ens han atacat, de quina manera? Doncs que tots els que passem autopista i que no passem autopista, de moment es volen treure una tassa de 70-100 euros, sent ells, els de dintre nostres, els del nostre bando. Quan estiguin sols, si ara volen fer això, Lluís, quin avantatge té el ciutadà a peu, el ciutadà amb cotxe, quan estiguem sols i puguem fer tot el que els doni la santa gana? Hauràs de fer una cançó nova, eh? Escolta'm, tinc molta por, Lluís. He perdut, de veritat, jo no en tinc mai de por, eh? Estic molt, molt dolorit, molt espantada amb això de la tassa que volen treure de la màniga 100 euros. I jo no faig autopistes i com jo la tira de gent. Molt bé. Que no, que no faig, jo no tinc que pagar la teva autopista. No, que moment, no, que això és, si els hi veu el plomero, els hi he vist el plomero, els Colau aquests. Ho sento, no sé què tinc que fer, Lluís. Primer el que has de fer és votar bé. Quan siguem independents el que hem de fer és votar bé. I amb això no et dono ni la raó ni te la trec. Eh? Però el que tenim és la possibilitat precisament de fer una república del segle XXI, que vol dir protocols, garanties democràtiques, socials, etc, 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 que avui precisament perquè estem en un estat com el que estem no les tenim ni una. Per tant, jo te reconvertiria la pregunta deixant de banda lo dels 100 euros, que deu ser molt important, de veritat. No. Escolta, seriosament, us penseu, realment creieu que l'estat que nosaltres podem conformar després d'aquesta lluita que portem durant anys, aquesta cohesió social, aquesta capacitat d'organització, vosaltres creieu, tu creus realment que no serem capaços de fer un estat molt millor que l'estat espanyol tal com funciona? Te queda algun dubte? Sí, perquè... No, clar. No cal, perquè els cantants quan ens aplaudiu fem visos, ja sempre aviso. Però m'explico, o sigui, és que és impossible. Nosaltres no fugim d'Espanya, fugim d'un estat. Però tu creus que nosaltres podem fer una societat pitjor que la que estem? Per favor, si no tens aquesta fe, aleshores, escolta, vull dir, vota que no, ja està, però si... Jo, a mi em sembla impossible que no fem un país molt més estructurat democràticament, molt més just socialment, és impossible, és que és impossible. Entre altres coses, perquè aquest país el fem des del carrer. No us deixeu manipular, potser el secret és que aprenguem d'una punyetera vegada que la democràcia i la llibertat no és un fi en si mateix, sinó que són només mitjans per posar-se al servei del ser humà. I que, per tant, quan si assolim un estat nou, el que hem d'entendre que això és un mitjà per posar-se al servei dels ciutadans, però és que és amb aquest aspecte que el fem. És que jo crec que això està en l'ADN de quasi tothom que vol fer un estat nou. Jo... No. No, escolta, jo estic convivint, perdona, i no hem de convertir això en un diàleg, estic convivint amb Junts pel Sí, on hi ha gent de molta diferent ideologia
i jo crec que tots tenen una voluntat que és de fer un país millor, segur, amb opcions ideològiques diferents com ha de ser, perquè si no, no sé on seríem. Gràcies. No, de res. Dos preguntes breus, Lluís, sobre la gestió de l'hipotètic sí, ja ho has comentat, del sí al referèndum, ja ho has comentat abans, però tu que estàs en contacte amb diputats de Junts pel Sí, m'agradaria saber si ens pots avançar quin percentatge de participació creus o creieu que anirà a votar a l'1 d'octubre i en aquest sentit si seria un èxit que anessin a votar 3 milions de persones, que seria un 60% del cens. I la segona, perquè ja et dic que no et vull preguntar de la gestió del sí, que ja ho has avançat, si et ve de gust comentar alguna cosa del PSOE o del PSC després de les declaracions, per exemple, d'Alfonso Guerra, que ens compara amb els nazis i que vol eliminar l'autonomia per l'article 155 i sense anar més lluny de l'alcalde de Lleida, que diu que no ajudarà a posar les urnes al poble. Sí, ara la primera no me'n recordo, però me'n recordo de la primera. Em dius la primera, és que m'has destarotat amb la segona. Ah, sí. Escolta, nosaltres som optimistes, però sabem que hem de treballar molt. Per què? Perquè en una societat on tossudament des de fa 3-4 anys el 80% diu que vol anar a votar, que està pel dret a decidir, és molt difícil imaginar que si s'hi dona aquesta oportunitat ens quedem en participacions del 40 i pico, que és amb la que es va aprovar l'Estatut nostre. Tinguem-ho present. El nostre Estatut, o sigui, la nostra referència d'allò de Venècia, la referència nostra és l'Estatut que vam aprovar amb un 40% i escaig, sembla que un 48%, no voldria dir mentides. Ara, una societat que el 80% cada vegada que li pregunten, diuen, i a més diuen que volen votar, és molt difícil que tu li posis les urnes, que és per això que volem fer-ho bé i posar les urnes. O sigui, la gran dificultat no és que la gent vagi a votar, la gran dificultat és posar les urnes i per això hi estem tots encaparrats. Ara, després hi ha estudis demoscòpics que es fan que ens diuen que normalment semblaria que està molt assegurat un 60 i escaig de participació segura i que la resta només ho podem guanyar, que anar menys és molt difícil. Per què? Home, perquè si es posen les urnes i un 80% vol anar a votar, els primers que desconfien del seu èxit és els partidaris de l'abstenció. Explico? Com pots predicar l'abstenció en un país on la gent no diu que el 80% vol anar a votar? No fotem. I per això veus que l'Albiol, que és un personatge, l'Albiol doncs, diu que però fa campanya per no. I fins i tot la senyora Arrimadas fa 2 o 3 dies també va tremolar les cames, però un dia va dir que ella, si hi havia un referèndum, votaria que no. I l'endemà la varen posar en línia recta. O sigui, jo crec que la participació no, és imprevisible, tal com estem, però jo crec que podem aspirar fàcilment a una participació del 60%. Si és menys, serà menys, però jo estic convençut que hi podem participar, que hi podem arribar. Ara hem de treballar molt, no només per poder fer el referèndum d'una manera, sinó fixa't que una de les coses que volen impedir és que puguem fer un referèndum com sempre. Ells contínuament venen l'idea de que farem una altra costellada, que diuen ells, que no va ser una costellada el 9N en absolut, va ser un exercici de creativitat democràtica meravellosa. Però aquesta vegada no fem un 9N. I la diferència quina és? Home, que aquesta vegada l'organitza un govern amb poder, un parlament amb poder i amb capacitat d'implementació i de vinculació, cosa que en el 9N no estava previst. Que inclús que guanyés el sí, però no, doncs no hi havia implementació. Per tant, jo sóc optimista en aquest aspecte. A mi em capfica molt més com ho podem fer per irradiar l'entusiasme per una nova república tenint un 80% dels inputs informatius que arriben en aquest país unionistes. Això sí que em preocupa. Perquè
no només aquest 80% intenta destrotar les nostres conviccions, i parlo de, com que no tinc cap per vindre, parlo de La Vanguardia i del periòdico, perquè ells saben, perquè són més catalanets que nosaltres, o tan catalanets com nosaltres, saben perfectament que l'única manera d'aturar això és desmotivant-vos. No n'hi ha una altra. Ells sí que ho saben. Que si no us desmobilitzen a vosaltres, això ho tenen perdut. I per això fan els exercicis deontològics molt dubtosos de periodisme que fan. M'explico? Molt dubtosos. Aquest 80% no vol... Primer, el que vol és això, desmotivar-vos a vosaltres, perquè a partir del moment que vosaltres estigueu desmotivats, s'ha acabat el problema. Però hi ha una altra cosa que jo sempre dic, que és no donar-nos un micro perquè arribem a aquesta gent de catalans que se senten espanyols i que viuen en una bombolla normalment mediàtica, que són els mitjans de comunicació, jo què sé, Telecinco, La Sexta, Antena 3, Tele1, bé, no sé si algú veu Tele1 ja, però és igual, que el que no volen és que els hi donem un micro per dir-los que la república que farem, ells hi tenen tant dret com nosaltres, i que el que ells trobaran allà llocs de realització personal i col·lectiva igual que nosaltres. I encara podríem afegir que, escolta, en aquesta república que somiem, si ells són catalans que se senten molt espanyols, fins i tot la seva espanyolitat la podran realitzar individualment molt millor aquí que a Espanya, que mira que és fàcil. Que la seva ciutadania espanyola, si és que la senten així, la poden realitzar, la realitzaran millor aquí que a Espanya. I encara els hi podríem afegir la darrera. I és que després dels segles que portem en lluita per sobreviure, si alguna cosa en el nostre ADN col·lectiu, si és que en tenim, està marcat a foc, és que no farem amb els altres el que s'ha fet amb nosaltres. Això és el que el 80% dels mitjans de comunicació no volen que puguem. Donar-nos un micro perquè els expliquem això. Aleshores, què hem de fer? Doncs irradiar. Aquests 2 milions i pico de persones que som, que sabem que som, irradiem. És molta força això, molta. Fem-ho de sempre, i ens fotegem, i ai, que són pocs, 2 milions i pic de persones en una comunitat com nostra, és una barbaritat. I després, escolta, cadascú ha de participar de la manera més directa. Jo no sé, jo quan vaig a comprar el Mercadona i la senyora li pregunto quin programa de televisió ha vist, i em diu un programa de Telecinco, ja començo amb el rotllo, perquè segur que va malament, diguem, pels meus interessos. Atenció, perquè tenim gent preparada per això també. De tant en tant s'escapa algú com el Rufián, que s'ha escapat perquè estava a Madrid, per res més. Però de cop i volta ella diu el que diu en el Congreso, i La Sexta i els altres ho diuen, pensant que el Congreso això és natural dir-ho, i de cop i volta quan això arriba a casa nostra, en aquestes bombolles de catalans que legítimament se senten espanyols, diuen, ostres, però és que l'ANC, per exemple, si les dades que jo tinc no són falses o massa esperançades, hi ha hagut una preparació molt expressa, en preparació psicològica i en protocols molt precisos, de 2.000 persones que s'han de repartir per la metropolitana en els llocs que sabem que són els més difícils. Hem de fer això. Ara, a mi, en canvi, la participació al final no em preocupa massa, perquè com ho fas per desanimar la gent que vagi a votar quan et diu que un 80% vol el referèndum? No? Jo crec que va per aquí això, però no ho sé. Qui? Hola, bona tarda. Ah, sí, lo del socialista. Hòstia. Però és que aquí, no, és que aquí em puc posar nerviós. Sí. Perquè jo he intentat sempre ser d'esquerra, saps? El meu pare era requeter, la meva mare d'una família falangista, jo per portar la contrària he intentat fer sempre d'esquerres.
Entre altres coses, perquè penso que ser d'esquerres no és una, no és una posició estable, sinó que te l'has de requestionar tu mateix i l'esquerra cada dia. Si no, les esquerres es perverteixen, igual que la democràcia i la llibertat, eh? Si no estàs cada dia qüestionant-les i posant-les... No, a mi el que em passa és que jo sóc un independentista, en el fons, no tan furibund com molta gent s'ha imaginat sempre. I jo era un autodeterminacionista, perquè on era, per coherència ideològica, i quan es va signar la Constitució del 78, jo sabia, i a més és una cosa documentada, que la Constitució es va fer amb l'amenaça de les armes de l'exèrcit espanyol, però amb el convenciment que si s'assolia l'estabilització de la democràcia, aquella mateixa Constitució permetia una lectura molt més oberta i que podia fer entrar l'estat espanyol entre les democràcies més modernes d'Europa. Qui frustra això és el PSOE. Això cal dir-ho en veu ben alta. No és el PP, és el PSOE. I exactament una de les persones més admirades a Allende de los Mares i a Europa, que encara quan parles d'ell la gent diu ah, però no, que és el Felipe González. El PSOE arriba al poder i era l'encarregat històric, encara que ells no ho sabessin, de canviar l'estat espanyol. Em fan algunes mesures socials interessantíssimes, importantíssimes, qüestions d'educació, universalització de l'educació, universalització de medicina, de salut, etc, etc. Però a nivell d'estat, d'organitzar estat, fan voluntàriament dues coses que escapcen ja en els anys 80 el desenvolupament democràtic de el que abans dèiem Espanya i que ara diguem estat espanyol. Jo almenys sempre dic estat espanyol, entre altres coses perquè penso que els espanyols han rebut quasi més que nosaltres i per tant jo no vaig contra Espanya, vaig contra l'estat espanyol. Bé, aquesta gent destrossa aquest projecte de futur que podia ser l'estat espanyol com? Sobretot amb una covardia extrema a l'hora de reformar el que era tot el Ministeri d'Interior. D'on venen les clavegueres d'avui sinó d'allà? Estan tots allà, tots. Els fills endogàmics que han anat creant estan tots allà, protegits, premiats. I va ser el PSOE que va fer això. A banda del nepotisme, terrorisme d'estat, Cal Viva, tot el que vulgueu. Eh? Director general, ho dic per si hi ha algun jove perdut, director general de la Guàrdia Civil robant, el director del Banc d'Espanya a la presó i la guinda per parlar amb aquell llenguatge és quan un primer ministre, un president de govern espanyol, davant d'una sentència ferma on el seu ministre de l'Interior estava condemnat i el director general de Seguretat, també el senyor Vera i el senyor Barrionevo, en contra de dimitir, que és el que hagués fet potser una pràctica democràtica d'aquell estat, els acompanya a la presó. I aquell dia em vaig fer definitivament independentista, perquè tot el que som avui, tot aquest fiasco que són els fiscals, els jutges, la policia, les clavegueres, sense obviar que hi deu haver gent de bona fe que vol fer justícia, gent de bona fe que vol descobrir malfactors. Però com a estat és això el que tenim. I això va començar. Per tant, a mi, clar, parlar del PSOE me posa molt neguitós. El PSC, que era quelcom molt especial aquí, va fer un paper que uns critiquen, els altres els hi fan alabances, que era intentar que aquí el moviment socialista fos uniforme. Es va morir una persona cabdal en un moment determinant, que era el Pallach, i per tant hem tingut sempre històricament molt mala sort. Eh? Algun dia hem de fer una carta astral del país per saber com hem de... etcètera, etcètera, però sempre havia intentat la integració de moltes coses a través del PSC. Aquesta ha sigut la teoria
de quasi tots els seus presidents i secretaris generals, o sigui, des del Reventós fins al Maragall, fins a... Allà. Al final ha sigut al revés, ha guanyat al revés. O sigui, avui en dia el PSC és un PSOE català, d'obediència mai més tan ben dit, ho acabem de veure en aquests últims dos mesos, a més obeint en una direcció i en la contrària, la qüestió era obeir, i per tant jo no tinc cap esperança de que el PSC reprengui la representativitat d'un catalanisme moderat, sinó que en aquest moment de confrontació és d'un espanyolisme recalcitrant, i ho veiem en el Parlament, i ho veiem amb l'actitud. Per tant, hi ha una foto que és molt maca, que era la... qui va anar? No? Em sembla que era l'Albiol, el Iceta i l'Arrimadas o el Rivera, presentant amb uns papers, presentant, em sembla que era a Madrid, no? Alguna cosa estranya d'aquelles que fan ells, perquè el Tribunal Constitucional ens pareix alguna altra insidiosa llei que haguessin fet al Parlament. Vull dir, què vols que et digui? Jo estic molt adolorit, a més, perquè tots els meus amics polítics pràcticament estaven en el PSC. La Tura, Castells, etc, etc. I a més la meva teoria que es va... però jo sóc molt mal profeta, però que es va complir una mica, era que quan el PSC arribés al poder, el poder el catalanitzaria. O sigui, el país, haver de governar aquest país, el catalanitzaria. Fixa't que quasi que es fa el miracle amb el Maragall. I ho van tallar, escapçar de cop. I aquí és on dius, bueno, però és igual. No hi entenc massa, jo t'estic explicant les vivències personals tal com les sento i ja està. Nens, no esteu cansats? Falten 10 minuts per 9:15. Hola, bona tarda. Bona tarda. Jo voldria, més que una pregunta, voldria escampar una mica d'actitud positiva i d'optimisme, que no vol dir ser il·lusa, no ser conscient del que està passant, però també voldria dir que entenc perfectament el dubte. El dubte, de fet, és una actitud intel·ligent. Em sembla molt intel·ligent i molt racional tenir dubtes en un moment donat. Per tant, comprenc quan hi ha una persona que diu i si no ens el deixen fer, oi? Davant d'aquest dubte jo suggereixo, com vostè també acaba de dir, o no sé si he de dir tu, acabes de dir, ni plantejar-s'ho, el referèndum es fa i punt, perquè el referèndum depèn de nosaltres. És que ja plantejar-se això, que em sembla molt comprensible i molt respectable, no hem ni de permetre que se'ns plantegi això, el referèndum es fa. D'altra banda, hi ha una altra cosa que juga molt al nostre favor. Penso que hi ha una conjunció molt favorable, que és una majoria al nostre Parlament, uns polítics molt determinats, amb moltes ganes de fer feina, i crec que l'estan fent, i l'altra pota determinant és som nosaltres. Hem de ser molt conscients de la força que tenim. Respecte als dubtes sobre els defectes del nostre país, naturalment que això no és un paradís, i hem d'arreglar i endreçar moltes coses. Una de les raons que em fa independentista és voler endreçar el meu país. Que tenim els nostres millets aquí, no hi ha cap dubte. Que això ho hem d'endreçar, no hi ha cap dubte. Que hi haurà lleis que no ens agradaran, evidentment que no, però per això hi haurà unes eleccions i tindrem tots l'opció de votar aquella direcció o aquella opció o aquella oferta política que més ens interessi d'acord amb els nostres interessos. Això sí que ho vull confiar que es produeixi. I la resta, fins que arribem fins allà, és batallar o oposar-nos amb perseverança contra la por, que és l'únic instrument que actualment està manipulant l'Estat espanyol. La por. Ens volen insuflar por. Quan diuen per aquí, el senyor Albiol és un especialista en això, que no ens pagaran les pensions, jo els hi contesto que el que ens fa por de debò és quedar-nos a Espanya, perquè llavors sí que no ens les pagaran les pensions. M'entenen? O sigui, quan et venen amb aquests arguments de la por, els hi has de contrarrestar llançant-los exactament contra ells aquests mateixos arguments, que aniran a saco, perdoneu l'expressió, i que ens voldran escampar por, això ho hem de tenir molt clar. Però tenim tanta força, i ho tinc tan clar això, tenim tanta força, naturalment que les coses no poden anar potser com nosaltres desitgem al 100%, però tenim tanta força que no hem de permetre que ens facin dubtar ni un segon i que hem de sortir al carrer a votar, i això és la nostra força. Respecte
els percentatges de un vot en blanc o un vot que no i tal i que qual. Fa poc en una reunió de l'ANC vaig aprendre que segons la Comissió de Venècia, en un referèndum compten els vots emesos, el sí i el no. I els vots en blancs no compten. I els que s'han quedat al sofà a casa seva tampoc, perquè aquestes no poden determinar la voluntat de la gent que va votar. Per tant, tranquils tots plegats. Ja està. Moltes gràcies. No, home. Llàstima no haver-ho sabut abans i de què fas pujar aquí, m'estalvio una feinada fantàstica. Ah, podria dir una cosa només per confirmar-te amb el que dius, però fixeu-vos si està clar. L'estat espanyol, si es manté en paràmetres democràtics, fins i tot aquests mínims paràmetres democràtics en el que està ara, si vosaltres no se us esberren les conviccions, sou invencibles. No hi ha manera de guanyar-ho. Per això et dic que, per això us deia abans que els mitjans de comunicació que viuen en aquest país, que ens coneixen perquè són dels nostres com conciutadans, el que tenen clar des del bon principi, des d'un bon principi, és això, és desmotivar aquesta gentada, perquè si no la desmotiva, l'estat espanyol només podria impedir la nostra victòria a força d'abandonar els paràmetres democràtics. I per tant, allà ells si ho fan. Perquè si ho fan, és possible que aleshores la marxa enrere ja sigui impossible per tot arreu. I potser intervinguin a més factors i actors que fins ara no estan intervenint. No? Per tant, jo vaig amb la teva línia. Moltes gràcies. Bona nit, Lluís. Jo et volia fer una pregunta. Tu ets un parlamentari independent, encara que estiguis a Junts pel Sí, bueno, però ets un parlamentari precisament independent. No? Bueno, vull dir que hi ha uns grups i d'independents pues, no n'hi ha tants. No? Et volia preguntar si en aquest moment, entre totes les forces civils i Assemblea, Òmnium, l'agrupació de municipis i també els partits, no? La CUP, Junts pel Sí, tu veus una cohesió, diguem que després cada un pensarà en el futur com pensi, però en aquest moment, per aquest objectiu comú, tu veus que això, diguem, és prou sòlid en aquest moment? Sí, de tot el que m'ha citat, i més, absoluta. Això no vol dir que no hi hagi matisacions, perquè cadascú defensa les seves opcions, però en el camí que hem de fer és absoluta, no hi ha cap dubte, i no només això, sinó que està harmonitzat, per dir-ho d'una manera, per parlar una mica musicalment. Està harmonitzat i està decidit, etcètera, etcètera. Ara, que cadascú des de la seva opció política pugui matisar, doncs sí, I està bé que ho faci, perquè jo, per exemple, sempre he defensat a la CUP, malgrat que són els que més m'han fet patir, i jo crec que no he caigut amb les drogues perquè vinc de pagès, però escolteu, al final de tot aquest camí, si som demòcrates, hem d'entendre que ells van tenir un mandat democràtic de 400.000 persones i com mandat democràtic és tan vàlid com el nostre. I per tant, ells han d'intentar posar-se al servei d'aquest mandat. Jo l'única cosa que els demano en tant, quasi quan faig les meves feines de florero, etcètera, etcètera, és que entenguin, i jo crec que ho han entès ja, perquè que entenguin que les eleccions del 27-S en ells hi van donar un de mandat democràtic, el nostre també, hi havia un punt en comú, però el fet de que nosaltres tinguem 62 diputats vol dir que la societat va decidir que en aquest procés nosaltres havíem de ser una mica el pal de paller. I per tant, una cosa és que ens condicionin, coaccionin una mica, i l'altra és quan a vegades el pal a la roda ha trencat la roda. No? I és l'única crítica. Ara,
Dit això, ells estan fent molt bona feina, a més, eh? Ho he de dir, han aportat coses també en aquest procés, que quan hi hagi ja historiadors ja ho explicaran, eh? Però han aportat coses bones, hem patit molt, etcètera, etcètera, però és que partim, nosaltres érem 62 persones que havíem assolit la possibilitat de renunciar a molts dels nostres paràmetres ideològics, i jo me trobava amb gent que no hagués votat mai en la vida, etcètera, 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 per una funció, i en canvi ells no, ells han estat en el procés des d'una, diguem, puresa ideològica absoluta. Bé, això, escolta, és així, no hi ha. Per part de la participació de les entitats, escolta, no ho dubteu, anem junts, anem coordinats, per dir d'alguna manera, i cadascú defensant el seu terreny, no? La ANC és una entitat independent, independentista però independent, i per tant quan la classe política fem alguna cosa que no li acaba de convèncer o d'agradar, ens diu ep, i està bé que ho faci, és la seva funció. Explico? Jo crec que està molt bé perquè aquesta societat ha creat tota una colla d'organismes, i el que hem d'entendre és que fent cadascú la seva funció, encara que a vegades sembli que no anem d'acord, és la qüestió més positiva. És aquesta confluència de diversitats que ens fa rics, és que és el nostre gran patrimoni. Nosaltres tenim dos grans patrimonis, jo no puc més, però tenim dos grans patrimonis. Una és aquesta, precisament, la riquesa i la diversitat, que ha donat precisament aquesta riquesa de creativitat democràtica davant dels reptes que tenim meravellosos, i una altra que a mi, perdó perquè potser no és el lèxic adequat, no teniu, que és tenim un projecte de futur que ens fa trempar. Tenim un projecte de futur. O sigui, nosaltres ens empeny potser històries, confluències del passat, cultura, llengua, però més que ens empenyen, ens estiren des del futur. Perquè tenim un projecte meravellós. I això és el que ha fet precisament l'independentisme tan transversal. I jo tinc al meu costat del Parlament gent que és de Còrdoba, i que està lluitant per la independència arriscant més que jo, pràcticament. Això per què? Perquè tenim un projecte de futur engrescador. Podem fer una república del segle XXI. Venim de l'escarment d'un estat com el que venim i d'una conformació política pervertida com la que venim. Ostres, això és meravellós, i ho tenim a les mans, i si assolim un referèndum determinant i podem implementar aquesta independència, podem fer un país renovat a Europa. Ostres, per favor, és un privilegi socialment això. I això és el nostre, tenim aquests dos patrimonis que són molt difícils de juntar, de conjuminar, no? Tenim, bé, escolta, ja no sé com dir-ho més, però és això, no? Acaba. Quan el president Mas va fer el pas, va traduint el pas al costat. Repeteixo perquè si no... Un moment. Som-hi, va. Ah, perdó. Dic que quan el president Mas va fer un pas al costat i en aquell moment es va criticar les pressions de la CUP, etc. Ara, amb el temps passat, a mi em dona la impressió, i torno a dir amb tots els respectes pel president Mas, que jo el considero una persona molt vàlida, però em dona la impressió que la substitució pel president Puigdemont en aquest moment, amb tot el que està passant, em dona la impressió que poder la figura, i no estic qualificant a ningú, però per circumstàncies diverses, la figura del president Puigdemont és potser en aquest moment més adequada per aquesta cohesió.
M'ho preguntes o ho afirmes? Perquè si ho afirmessis jo callo i no, ja no, està. No, no, t'ho pregunto. Home, és que és de Girona. És que no, escolta, jo crec que són dos polítics molt diferents, de tarannà molt diferent, i cadascú té el seu mèrit. O sigui, jo crec que l'esforç que va fer d'adaptació del president Mas venint d'on venia és impressionant i molt arriscat. I l'antiga Convergència, actual PDeCAT, ha pagat preus importants, molt importants. És veritat, però, que arribat en el punt que hem arribat, amb la col·laboració que havíem de tenir forçada d'una majoria absoluta amb dos elements diversos com la CUP, etc, etc. Jo crec que el caràcter del Puigdemont és capaç d'aixecar moltes més empaties, no només amb la CUP sinó també amb altres elements, perquè no està tan connotat. Com tu, jo no l'he votat mai, ni en el president Mas, em sembla que tampoc votaré mai, no tindré aquesta oportunitat de votar en el Puigdemont, però val a dir que jo, per exemple, sóc dels que penso que malgrat ser d'esquerres m'interessa com país, com entitat de país, tenir un centre dreta fort, democràtic, social, etc, etc. I per tant, a mi, que el PDeCAT trobi el seu camí a través del Puigdemont i de la gent jove que hi puja, em sembla molt interessant. I el canvi que hi va haver ha sigut profitós. T'explicaria dues coses. Abans ho he dit i acabo, perquè no puc, és que jo em poso cada nit en formol per arribar, però és que avui... no, hi ha dues coses molt importants, però jo sobretot en diria una, no? El reflex republicà que té el Puigdemont quan no li aproven els pressupostos salva tota la legislatura. I aquest reflex va ser magnífic i pres personalment. Personalment perquè a més era la seva possibilitat i el seu dret. I el president Puigdemont, gràcies a aquesta determinació de que al final el que vol és l'objectiu, no la seva de llonces, que cadascú posi en el de llonces el que vulgui, té un reflex fantàstic i converteix el que era una derrota en una victòria. Que és quan diu moció de confiança, referèndum a referèndum. I fixeu-vos que això, a vegades la política ens sembla un joc que és molt complexa, però de poca vàlua. Aquest gest que va ser, els diputats ens en vàrem assabentar mitja hora abans de que anava a fer això, o sigui que realment havia sigut pres com qüestió personal. Aquest tarannà jove, republicà, és a dir, no, tirem endavant i les ofenses tant se fot, les contradiccions, tirem endavant, em sembla molt determinant. La idea del referèndum o referèndum, que també és bastant seva, i bueno, jo no el votaré, que consti, perquè no ho dic perquè quedi clar, per mi mateix, si més no, que quedi clar, és, també és idea seva. El referèndum, però fixeu-vos que aquest referèndum, què va implicar? Un acord amb Catalunya Sí que es Pot, que es va treballar ell personalment, que permetia convocar el Pacte Nacional pel referèndum, que permetia compartir taula amb tota la gent que ve del Catalunya Sí que es Pot, col·leguisme, sindicats, etc, etc. Per primera vegada s'estava a favor d'un referèndum pactat o quedava així en les boides, una munió d'organitzacions nacionals catalanes com mai s'havia vist. Per tant, la política és molt delicada, molt complexa. Surt la gent i diu, ara amb aquest pacte nacional què vols dir pactar? No, si ja ho sabíem, que potser no es podria pactar, quasi no estàvem segurs, vaja, alguns totalment segurs. Però era oferir cartes polítiques
com es diu això, actors que fins aquell moment no volien jugar, que han de jugar i que en el joc comencen a trobar el seu paper. I segurament avui, el que estem vivint, aquella reunió d'abans d'ahir, altres decisions, venen d'aquestes determinacions. Amb això jo realment estic molt agraït al Girona Power d'en Puigdemont. Eh? Oh, sí, sí, sí. Bé, doncs moltes gràcies, Lluís, i sobretot per la teva feina.